una estona abans, el director d'orquestra Zubin Mehta dona les darreres indicacions pel concert. Després de recórrer els 5 continents i d'haver dirigit més de 3.000 concerts, el director arriba a Barcelona per obrir la segona edició del Festival Pedralbes i ho fa acompanyat de l'orquestra de Maggio Musicale Fiorentino. És un nom enorme de la música clàssica, un gran director d'orquestra. Un director que normalment no es pot veure fàcilment, per això hem vingut. Fins al 10 de juliol, aquest idíl·lic escenari situat als jardins del Palau de Pedralbes acull artistes de primer ordre com Carla Bruni, Tom Jones, Blondie o Russian Red. Es presenta amb el recolzament del públic, amb uns artistes extraordinaris, amb una ciutat magnífica que ens acull, i això ens dona molta alegria i molta, no sé, responsabilitat. Em sembla molt bé, perquè havíem d'anar a Peralada, a Calella de Palafrugells, perquè, clar, faltava Barcelona. Que el món coneixi tota aquesta zona tan maca que tenim a Barcelona, una més. Però el festival també aposta pel talent local i enguany organitza a l'escenari del Village una programació dedicada a descobrir grups barcelonins i catalans. L'Aurea Quartet ha inaugurat aquest escenari en la primera nit de la segona edició del festival.